En el Festival de Ioga, celebrat a l'illa de Llatzeret, han assistit 200 participants més que l'any passat i amb un total de 50 hores d'activitats, que van des de classes de ioga de diverses disciplines fins a concerts i visites a galeries d'art. Tenim uns 800 inscrits, que són 200 inscrits més participants de l'any enguany, i realment estem molt contents, no només amb l'espai del Llatzeret, sinó també Menorca, i crec que la resposta ha sigut molt, molt positiva. Per segon any, 40 famílies de Menorca han acollit a casa seva participants que venen d'altres indrets. El poder estar con una persona local te abre las puertas mucho mejor de la zona. Aquest any Isabel, que l'any passat va venir a la segona edició i ja hi havia aquest programa, em va recomanar aquesta opció d'allotjament i estic encantada, encantada. A canvi d'acollir els participants de fora, tenen l'entrada gratuïta al festival. N'hi ha una d'elles que és repetidora i estic supercontenta, ja ens han fet amigues, i l'altra pues, és encantadora també, i vamos, s'està expandint això d'un ioga i anant al festival, llavors moltes persones de Menorca opten a tenir-lo, poden participar. Diumenge, tots aquells aficionats al ioga podran participar en les activitats del festival de manera gratuïta.